Iep, cosins, ja tornem a ser aquí. Dimarts 2 de desembre, una setmana més. Avui contentíssims, estem eufòrics totals perquè aquesta setmana hem pogut entrevistar ni més ni menys que el senyor Artur Mas, secretari general de Convergència Democràtica de Catalunya. Vinga, una careta seriosa per començar l'entrevista. Bona tarda, senyor Mas. Primera pregunta, com estem? Estem... a veure, no estem bé. I això? Què passa? Hi ha problemes amb el partit? No, escolta'm. Què té, doncs? Potser està una mica estressat? Això és evident, no? Home, doncs sí, perquè vostè curra molt, no? Que jo recurro... Però, home, no passa res. Si a casa va tot bé, no hi ha problema, perquè vostè a casa amb la senyora bé, no? Nosaltres portem 30 anys. Déu-n'hi-do, 30 anys, eh? Com diria Schuster, no hace falta que me diga nada más, eh? Nada más. No li ha fet gràcia aquest, no? Bé que no... Això és evident, no? Home, doncs perdoni, perquè canviant de tema, Vostè el programa aquest el segueix cada setmana? Depèn. Depèn. De què depèn? Tampoc li ha fet gràcia aquesta, no? Bueno, doncs jo quasi que ho deixo ja, perquè si no li fa gràcia res... Diuen que la tercera va a la vençuda. Home, no sé... Bueno, és igual, deixem-ho. Tornem al tema de la molla. El programa li agrada a vostè? El que hem d'ocupar és d'intentar que les coses millorin. Home, a veure, nosaltres ja ho intentem, això, eh? Per exemple, per ficar-li un exemple. No sé si va veure que l'any passat per Cap d'Any vam fer un programa, no? Doncs si nosaltres aquest Cap d'Any tornem a fer un altre programa, mirarem de fer-lo millor, eh? Què li sembla? Però jo crec que això no serveix per res, perquè tothom sap que l'any 2009 serà un any complicat. Home, però no entenc què vol dir vostè amb això. Què vol que facin les teles? Pressing catch per Cap d'Any? Què vull dir amb això? Que s'ha de reconèixer que l'any 2009 serà un any difícil, ja no es pot evitar això, ja hi som a sobre, no? Ja el tenim aquí, no serà un any fàcil, pinten bastos en molts sentits, però també s'ha de fer entendre que aquestes situacions no duren sempre i que al final un país se'n surt si l'ànim col·lectiu de la seva gent és un ànim lluitador, no? Caram, doncs no sé, jo no hauria dit mai això de vostè, perquè jo em pensava que vostè era una persona així pacífica, no sé... Ai, mira quina cosa més graciosa, no? Vaig movent les mans i l'enfoquen a vostè i se'n veu a mi. Que graciós. Ho pot tornar a fer? Doncs jo això és que ho trobo molt divertit. Torni-ho a fer, que m'agrada això. És que és divertidíssim. Ho podem tornar a fer? Torni-ho a fer. Vinga, que m'agrada molt. Bueno, deixem-ho estar. Bueno, doncs no sé, escolti, perdoni'm. No sé, que últimament no li fa gràcia res. O això, o és que el que intenta vostè és deprimir-me o alguna cosa així. Què intentem en aquest moment, home? Donar una imatge de serietat. Home, doncs no, això és el que intenta vostè, perquè jo el que intento aquí és fer que la gent rigui una mica. No ho sé, vostè no em pot ajudar? Faci alguna cosa així graciosa. Ei. Vaja, ara se m'ha bloquejat aquí el senyor Mas. Haurem de fer controlar el suprimir. Aquest tampoc l'he entès, vaja, home. Bueno, perdoni, això és humor informàtic. És que jo, com que vaig estudiar informàtica, doncs de tant en tant deixo anar algun acudit d'aquests que només me fan gràcia a mi. Jo vaig estudiar la mateixa carrera. Ah, sí? Vostè va estudiar informàtica? Quan? Ara farà 30 anys que vaig acabar. 30 anys? Ja existia la informàtica fa 30 anys? I vaig acabar l'any 79, no? L'any 79? A veure, un moment. 2008 menys 30 no dona 79, eh? No... Depèn de com vagi l'aritmètica. Home, doncs no ho sé, jo com vagi l'aritmètica no ho sé. Però bé, tornem a canviar de tema. Vostè, Mercè Dalmau, com la valora? Ella és una bona alcaldessa. Home, no és una bona alcaldessa. Si de cas, ho serà. Ja ho veurem, ara això és molt aviat perquè a Catalunya les eleccions encara no estan pas previstes. Home, això és veritat, però jo suposo que vostè ho veu possible, no? Jo espero que sí. Molt bé, però ara de moment qui tenim aquí a Cambrils és el senyor Benaiges, que suposo que vostè el coneix. Això és evident, no? Molt bé, clar, és evident, sí. I què n'opina vostè del senyor Benaiges? Hi ha hagut alcaldes socialistes que han sigut molt bons alcaldes, altres no tant, no? Però això poc o molt passa a totes les cases. Però llavors el de Cambrils és bo o no? Ara no vull allò posar el dit a la llaga ni el dit a l'ull a ningú en especial. Vaja, o sigui que vostè no es vol mullar. Això és evident, no? Home, doncs llavors si no es mulla... Bueno, deixem-ho estar, Sí, si no es mulla millor que ho deixem estar. Moltes gràcies per haver vingut i esperem que fins una altra. Moltes gràcies, senyor Mas. Doncs molt bé, ara fem temps perquè marxi el senyor Mas i se'ns asseguin a la taula. Mira, ja estan. L'Eli, l'Anna i el Dani, hola! Hola! Que ràpid aquest canvi, eh? Sí, eh? Oh, quina cosa. Això ha sigut, vamos, molt bé. ràpid. Com ràpid serà.
Ràpida serà també el donar pas a la secció de l'Eli amb els seus superfans que ens porta cada setmana, Elifants.